àmbits, tecnologia, sostenibilitat, persones, en l'àmbit de les Smart Cities, diem que aquesta plataforma que per llibre els diuen els sensors de ciutats en aquesta plataforma. Això. Bueno, jo avui faig aquesta inauguració, he participat en la inauguració en tant que alcaldessa de l'Hospitalet, però també com a presidenta de la Diputació. I en aquesta doble condició he tingut també l'oportunitat de poder gaudir d'algunes experiències, alguns projectes que s'estan avui i durant aquests dies explicant en aquest congrés que cada vegada està prenent més força, que cada vegada té més ciutats que estan participant i cada any estem veient una evolució cap a les coses reals. No? Penso que fa uns anys parlàvem molt del tema de les Smart City com una teoria en el que la pràctica era molt virtual, i en aquests moments estem aterrant projectes molt interessants, com hem vist al llarg de tot el Congrés, i en el que la Diputació, per exemple, té l'oportunitat de, en aquest pavelló que ha realitzat conjuntament amb la resta d'entitats i d'institucions, donar l'oportunitat a molts municipis a presentar les seves iniciatives que en el marc de l'Smart City estan duent a terme. Jo crec que, en el fons, el que volem com a Diputació i volem com a institucions és aprendre i explicar els èxits que hem assolit i aquelles experiències positives. També jo crec que de les negatives s'ha d'aprendre per no repetir. No? I per tant, jo crec que espais com aquests, en què tenim l'oportunitat d'experimentar i de veure de quina forma podem millorar les nostres ciutats i, en definitiva, millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans, jo crec que és una de les fires més importants que realitzem aquí a la Fira de Barcelona, a la nostra ciutat.